D'on trauran tanta energia? Perquè mantinguin aquesta activitat, és fonamental donar-los una alimentació sana i equilibrada. Ara Condis t'ofereix especialment per a tu la millor selecció de productes frescos. Carns, peix, fruites, verdures... Sempre amb el millor, la millor qualitat i el millor preu. I jo, com cada dia, la millor oferta. Busca'm i ja veuràs. Cada dia és diferent. Cada dia és única. Paraula de Pizarrín. Compris el que compris, el més fresc és a Condis. Compris el que compris, el més fresc és a Condis.